Gusten del fuster polític perquè no estan a l'alçada. Nosaltres, avui, reivindiquem aquest fuster, que, com ens dia Jaume Lloret, encara fa por, i ens convida a reivindicar-lo sempre, sense trampes i amb més energia que mai, ara que fins el nom de País Valencià ens volen prohibir. La llibertat, va dir Fuster, és un hàbit i no resulta gens fàcil d'adquirir. Només s'adquireix amb la pràctica. Practiquem, doncs. Practiquem la llibertat de dir que no viurem la vida que ens volen imposar, que volem benestar i que anomenarem les coses pel seu nom: català, País Valencià, països catalans. També va dir que la dreta sempre és furiosa i per això té tant d'èxit. L'esquerra tendeix a ser raonable i es dispersa discutint. Nosaltres volem aprofitar per demanar a les forces polítiques de l'esquerra independentista, als que s'emmarquen a dintre del fusterianisme, unitat i honestedat amb el pensament fusterià, que no ens desil·lusionen, perquè sense gent que apuntale la base, l'enxaneta no arriba a dalt. Fa 50 anys, Fuster va escriure al seu famós llibre que l'atonia no és pas una de les nostres virtuts col·lectives. No som ben bé un poble apàtic ni escarransit. Us demanem, doncs, que reconstruïm a Fuster, que l'any Fuster siga tots els anys, que tirem llenya al foc, que som un gran país. Endavant i sense por, fusterians, que l'ara o mai ja s'ajorna massa temps.